a la primera intervenció, que la farà la Sílvia Soler, en nom del col·lectiu d'afectades i afectats persistents per la Covid-19, que ens parlarà de la trajectòria de la seva entitat i de la incidència en recerca i investigació. Endavant, Sílvia. Bé, bon dia a tots i a totes. Primer de tot, els agraïments a l'Enric, a FOCAP, a Maria Blanca, a la Gemma, l'Anna i l'Esperança per no deixar-nos caure mai i acompanyar-nos sempre des del principi. A tots aquests que us heu afegit, el Jaume, ben aviat també per ajudar-nos, i també el col·lectiu Ronda que també ens ha acompanyat des de l'inici i des del maig del 2020. Jo soc només una portaveu, una cara visible, però el col·lectiu som molts i moltes persones que estem malaltes i que vam començar aquest trajecte al maig del 2020 quan... Hola, hola, així em sents millor? Aquí sota se sent bé. Em sap greu perquè la meva veu és procés, és un procés és comitosa i no em deixa cridar més, si no ho faria. Bé, el que deia és que el col·lectiu neix al maig del 2020 per una crida que fa Cristina Rasso per xarxes, que és aquí i vull agrair. Una crida per xarxes perquè hi ha gent que es troba amb problemes més enllà dels 30-60 dies que la gent que venia amb Covid ens deien que això milloraria. Arrel d'allò i un article del diari Ara, del Marc Toro, el col·lectiu es reuneix i comença aquesta trajectòria que ara ja ben aviat farà 3 anys. Per què neix el col·lectiu? Per la necessitat de no trobar-se abandonat enmig d'un col·lapse sanitari i d'una incomprensió inicial que es podia entendre perquè la pandèmia feia que tot això del Covid persistent, quan encara estava morint gent amb el Covid, era difícil d'assumir en el context sanitari d'aquell moment. El col·lectiu, des de l'inici, intenta fer 2 coses que no ha deixat de fer mai. És a dir, posar l'atenció en l'atenció primària és el cap i casal, on ha de recaure l'atenció i l'acompanyament de la nostra malaltia, i per això sempre hem treballat de la mà de 2 metgesses d'atenció primària i de l'Institut de la Fundació IDIAP Jordi Gold. I d'altra banda, en incidir en el reconeixement de la malaltia, però també la visibilització, en la incidència en recerca, però també en la incidència política. Per què? Perquè no només queixant-nos a les xarxes aconseguirem tot allò que necessitem. És a dir, s'ha d'incidir en els aspectes que poden ajudar a que la nostra malaltia se senti acompanyada i que avanci en recerca, però també en recursos per aquesta recerca i per aquesta atenció. Des de l'inici, el col·lectiu aposta per una recerca cooperativa i coparticipada, on el pacient és actiu i agent principal, que això és un model diferent del que havia estat establert fins ara, i on el pacient pren decisions també sobre la seva malaltia, o té no sé si pren decisions, però pot aportar el seu coneixement, i enriqueix el coneixement d'aquesta nova malaltia.
En això hem treballat amb la Gemma, amb l'enquesta que va fer de caracterització, amb això hem treballat amb l'IDIAP Jordi Gol, això hem treballat amb altres col·lectius, amb la SEM, amb la Fundació de Lluita contra la Sida, en aquesta manera, amb l'Islògan, amb aquesta manera de treballar conjuntament, cooperativament, destinant els recursos necessaris, no duplicant recursos. Si tenim les persones, tenim els recursos i hi ha un estudi, no cal que tothom faci el mateix estudi. Per nosaltres això és una manera de gestionar recursos de manera òptima. I ja que n'hi ha tan pocs, necessitem que la gent sigui conscient que no és un caprici del col·lectiu, sinó que és una necessitat del segle XXI que la gent cooperi també en recerca. D'altra banda, hem incidit políticament perquè entenem que des de la política també es poden fer moltes coses. És així, ens vam posar en contacte amb el Departament de Salut, vam iniciar les primeres reunions i vam fer la primera guia coparticipada entre el Departament de Salut, les metgesses que estan aquí i també altres especialistes. Per què la vam fer coparticipada? Perquè és la manera d'entendre nosaltres com a agents actius del coneixement. Després d'això va haver-hi una aturada forta amb tot el tema de les eleccions, la negació del departament, diem-ho així, diem-ho clar, no passa res, la negació del departament a escoltar les necessitats del col·lectiu, de registre, d'atenció, d'acompanyament, de totes aquestes coses que portem demanant des de l'inici gairebé. És difícil fer incidència política. Vam anar ara fa pocs temps al Parlament, a primers de desembre, a la Comissió de Salut, i els vam dir clar que els hi portàvem el millor equip que teníem i que ho tenien tot, que només ells havien de posar els recursos. Esperem que et facin cas, perquè els hi vam ensenyar com s'ha de fer per ajudar a la Covid persistent. I d'altra banda, fa pocs dies, des del comitè assessor de la Covid-19 ens van demanar assessorar també un document que ja està penjat a la web de la pàgina web del Departament de Salut, on finalment la veu del col·lectiu és present. Hem pogut dir la nostra i hem pogut també ensenyar-los la manera de fer les coses diferents. No sé si hem vingut aquí per canviar-ho tot. El col·lectiu neix per trobar les formes i les solucions i els camins per curar-se, per crear una xarxa organitzada per ajudar-nos, per trobar solucions i no deixar caure cap malalt dels que estan en el nostre col·lectiu, perquè deixar caure en un és caure a totes. I, d'altra banda, crec sincerament que aquest debat que obrirem avui ens ajudarà a tots i a totes a mirar-nos als ulls i a dir-nos com podem fer les coses diferents també des del col·lectiu i des de primària, i com ens pot ajudar a FOCAP, i com ens pot ajudar a Marea, i com ens podem ajudar entre tots i totes perquè aquesta malaltia deixi de ser un estigma i una negació per molts metges i metgesses encara del nostre país. Gràcies a totes.